Moltes gràcies, diputat. Per Junts té la paraula el diputat Vergés. Molt bé, moltes gràcies, president. Junts per Catalunya som conscients i coneixem bé la problemàtica de l'estació de Quatre Camins de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Sant Vicenç dels Horts, que per la seva característica intermodal dona servei no només a aquest municipi, sinó a altres pobles del voltant. És cert que l'aparcament ha quedat petit, és un aparcament col·lapsat. També és cert que està projectat l'ampliació del nou aparcament, però, evidentment, una proposta de resolució que ens ve de Vox, Junts per Catalunya, la votarem ara i sempre en contra. Agafem el compromís de que sigui un dels temes que nosaltres incorporarem en el ple monogràfic d'infraestructures que vam registrar aquí al Parlament de Catalunya la setmana passada i que celebrarà en les properes setmanes. Aquest aparcament, igual com molts altres aparcaments, ja sigui de nova construcció o de millora i ampliació, aparcaments dissuasius, aparcaments d'intercanvi, park and ride, que puguin potenciar la intermodalitat a nivell de tot Catalunya. I, evidentment, no se li escapi al diputat de Vox que la presentarem en català. Gràcies.